Un jaciment de Son Sart, en principi és un jaciment majoritàriament romà, el que passa és que estem trobant cada vegada més que hi ha evidències de totes les èpoques històriques. Fa estona que se sabia que hi havia una cova prehistòrica, se van trobar uns banys romans i les restes en superfície són sobretot romanes, no saben si una vila o no, però un assentament rural romà, segur, això pintura és el principal, però sí que és vera que en l'estimació de l'any passat, ja s'ha confirmat enguany, en les dades que han confirmat enguany, sabem que també hi havia presència a l'època medieval, a l'època andalusina, del període islàmic. Això mos posa davant un jaciment excepcional per estudiar tot aquest canvi durant la història. Nosaltres, evidentment, el foc principal de la investigació és saber com explotaven els romans l'entorn, però és vera que aquí tenim un jaciment excepcional per saber el que va passar abans, el que va passar durant l'època romana i el que va passar després. Precisament enguany, a la banda de l'excavació, és allà on tenim novedats un poc més cridaneres, idò, perquè han trobat de vora la tomba que van trobar l'any passat i que hem pogut analitzar durant l'hivern. Tenim resultats i tenim informació fiable. A de vora aquesta tomba n'han trobat tres més que corresponen a l'època medieval, a l'època de l'Andalus, que segurament segles 11-12, i que mos posen davant un petit cementeri, una macbara, que correspondria a un assentament rural també, aprofitant aquestes mateixes terres. Segurament, o és una cosa que volem saber, amb continuïtat d'ocupació d'activitat tardana a l'època islàmica. I aquesta continuïtat o no és una de les coses que més ens interessa, per saber com van evolucionar les tècniques i com van canviar la manera d'interaccionar amb el paisatge durant la història. Ja estem a punt d'acabar la campanya, demà tanquem. Tenim una feinada en el laboratori perquè a la prospecció, que és l'altra banda de la feina que hem fet enguany, hem intentat posar les primeres dades damunt la taula de molts altres llocs del mateix jaciment. La prospecció, ja sigui geofísica o clàssica o de superfície, ens ha donat molts resultats i tenim moltes treballes en superfície, i això és el que ens dona ara arguments per poder continuar a un lloc o a un altre. Precisament la geofísica, l'anàlisi de magnetometria que hem fet per veure què hi ha en el subsol, ens ha donat indicis de construccions enterrades que no se veuen amb absolut en superfície, però sí que tenim com indicis la ceràmica en superfície, que és el que ara estem estudiant. Creuant totes aquestes dades, volem plantejar les excavacions per l'any que ve, que tenim plantejades en el mateix jaciment molt a prop d'aquí. Clar, vull dir, qualsevol tipus d'ajuda que poden rebre de les distàncies més altes, en els ajuntaments ens va mel. Ja vos dic, un jaciment que tenim aquí, que és quasi únic a Mallorca, tot el que hi puguen dedicar, ja no just nosaltres com a ajuntament, que som els que portem els dos bets, sinó que tot el que ens puguin ajudar des del Consell, doncs ens anirà molt bé per saber realment què és el que hi ha aquí davall, perquè com més passen les campanyes que ara hem descobrint coses noves, ara ja sabeu que també a època, doncs com han dit els companys, musulmana, no just romana, i la veritat és que és molt interessant poder seguir fent feina aquí ja de tots aquests anys que ens venen damunt. Nosaltres com a Ajuntament pues, sempre apostarem pel patrimoni. Soy me llamo Letizia Harkel, soy arqueóloga, profesora de arqueología en a la Universidad de Leiden y somos aquí con mi colega Richie Colfers por un curso práctico de arqueología por nuestros estudiantes. Y es el segundo año y cada año vamos aquí con unos 10 estudiantes para aprender técnicas de arqueología, excavación y más técnico como prospección geofísica y también el estudio de material, de cerámico Leiden es la facultad de arqueología más grande de Europa continental. Cada año tiene 100 o 120 estudiantes y los cursos prácticos son muy importantes para nosotros. En el primer año todos los estudiantes practicar en un yacimiento prehistórico en los Países Bajos.
però en els anys 2 i 3 de licenciatura, gràcies, les estudiants poden canviar altres projectes en tot el món, tot el món. Sí, claro, tot el món. I este projecte és un dels projectes en la regió mediterrània, és molt important perquè és l'únic projecte organitzat per la facultat en el oest de la regió mediterrània. Muchas gracias al Ayuntamiento de San Sefera para facilitar esta colaboración. Es muy importante que nuestros estudiantes sabemos que, si importante esta región era. ¿Cómo era? ¿Cómo era? Gracias. Y es muy inspiring. Inspirador. Ok, es muy inspirador de también contribuir al conocimiento de esta región.